què diu una cosa abans de les eleccions i després feu una altra? Nosaltres pensem que el primer que n'hi ha que demanar a un polític és coherència. El que no podem fer és assistir a aquest canvi radical de discurs d'uns partits o d'un partit que a principi d'any dia que la solució per al mercat era gamonal, que això, més el GMC mai ho ha dit, i ara resulta que mos ix en defensor d'adjudicar unes taxes i adjudicar el mercat. És que estem invertint diners en uns usos que no pertoca, perquè nosaltres el que estem fent és subvencionar locals comercials, no estem fent res més. Ara, jo pregunto, per què sols 12? Per què no subvencionem tots els locals comercials que s'estan llogant? No fa falta fer mercat. I aquest equip de govern no ha sigut prou valent, per emprendre un altre camí, perquè possibilitats n'hi havia, tenia tot un equip de tècnic per a trobar solucions, però no han sigut valents. Si ara voteu que sí per sentit de la responsabilitat, què fareu en el ple en el mes de maig? Votar irresponsablement, perquè en el mes de maig teníeu suficients dades com per a saber què anàveu a trobar-se, perquè els estudis estaven ahí, perquè n'hi havia que anar i buscar-ho i n'hi havia que fer-se una composició de lloc. Heu canviat de discurs perquè el càrrec vos ha fet canviar i anem a votar que no a l'esmena, perquè no va en el nostre sentit, i evidentment que no a l'aprovació definitiva d'unes ordenances que votarem que no i serem els únics que serem coherents, juntament amb el Partit Popular, que vota que sí.